Conèixer com són les diferents cultures que existeixen en una mateixa societat és clau per un bon veïnatge i pel respecte mutu de tots els ciutadans i ciutadanes. Per fer visible aquesta realitat multicultural, es va organitzar un recorregut per les tres grans religions. La parròquia de Santa Eulàlia, el call jueu i el local d'oració de la comunitat islàmica van acollir un grup d'avis i àvies del casal de gent gran de Berga interessats en millorar el coneixement mutu. La visita a la seu de la comunitat islàmica va eliminar alguns tabús populars que envolten aquesta societat que vol integrar-se en la vida social berguedana com una entitat veïnal més. Vaig celebrar la jornada de portes obertes en 2014. És una oportunitat de celebrar aquesta festa per inauguració de la mesquita i també per a enviar missatges a altres associacions, avents, a autoritats, administracions de Berga, de Bergadana en general, que som gent que tenim gana de treballar amb altres, de fer activitat, de conèixer. És una ocasió de coneixement en la societat de Berga. Volem que no tota la nostra activitat queda a la mesquita, però activem una mica fora de la mesquita, amb la ciutadania. Farem part d'una ciutat bergadana. Els participants en aquesta primera visita, a més d'aprendre com és una mesquita i com funciona la comunitat islàmica, van prendre consciència que cal fer un esforç per eliminar barreres artificials. Per mi va ser una visita molt profitosa. Vaig sentir-me ben acollida, una gent diferent del nostre estil, però jo recordo aquell dia que ens van explicar que era una mesquita de les parts que constava. Em vaig guardar el paper, l'he rellegit diverses vegades, on és l'entrada, on és el lloc d'oració, on és la font per purificar-te abans de... Ho van explicar molt bé. I després ens van deixar fer les preguntes que ens interessava conèixer més detalladament allò, i després ens van obsequiar amb un te d'aquells i uns pastissets deliciosos. Ens vam sentir tot el grup molt acollit. A mi el que em sap greu, anant pel carrer, veure grupets molt marcats d'una ideologia i que van per ells sols i que quasi bé ni et mires ni et saludes. Això penso que el trencar barreres i poder-te saludar amb tots és el millor per Berga i en general per tothom. El futur de la convivència a la ciutat passa per millorar el coneixement mutu. Un esforç que volen impulsar des de la comunitat islàmica, ampliant les seves activitats i augmentant el seu grau d'implicació en la vida social berguedana. El coneixement que aquesta primera jornada de portes obertes va permetre establir entre totes dues comunitats és l'oportunitat a una major empatia mútua que faciliti la convivència i que millori i enriqueixi la societat berguedana. Després de la jornada de portes obertes, hem convocat a molts grups d'alumnes de diferents escoles per visitar la nostra mesquita. És una ocasió també per conèixer de prop què és una mesquita per a joves i alumnes petites. I volem que en el futur també farem altra jornada de portes obertes, altres xerrades sobre la migració, sobre la convivència, el pluralisme. Que tenim programat aquests temes. També he tingut contacte amb alguna família que havia afavorit amb coses amb un canvi de pis, tenia moltes coses sobreres, i vaig conèixer dues famílies berguedanes que em van donar un bon tros de la seva amistat. Em van convidar pel seu compte un dia a esmorzar i m'hi vaig sentir a casa seva molt bé, però vaig veure que a vegades les barreres les construïm, que no són fetes, no? Perquè en aquest mateix cas que us explico, de veritat que m'hi vaig sentir divinament a casa seva.